Has sentit parlar de la borsa, però realment saps com funciona? No és només per rics, ni per experts. Entendre la borsa et pot canviar com veus els teus diners. A més, la borsa no és un casino, és oportunitat. Preparat o preparada per obrir els teus ulls? Què és la Borsa de Valors? És una institució privada i fan possible que nosaltres, els petits inversors, puguem treure-li una rendibilitat als nostres estalvis, invertint en empreses. I així, les empreses obtenen una via de financiació, venent trossets d'empresa en forma d'accions. I els brokers, què són els brokers? Els brokers són els canalitzadors de les ordres de compra i de venda. Per tant, és un benefici per tots. I a més, estàs ajudant a les empreses que tu consumeixes o que a tu t'agraden. No estàs especulant ni robant a ningú. Treu-te aquest mite del cap. No és immoral. Invertir en borsa no és immoral ni especulatiu. La borsa de Nova York és la borsa més potent, on estan les empreses més importants que mouen el món. Però és que a més d'accions, a la borsa tenim renda fixa, divises, el que seria el Forex, matèries primes, les famoses commodity, i els índexs. Per exemple, a Espanya tenim l'IBEX 35, que són les 35 empreses més importants d'Espanya. Als Estats Units hi ha el famós SP500, que són les 500 empreses més importants i més potents d'Estats Units. Tenim el Dow Jones també als Estats Units i també hi ha les europees. Els índexs també es poden invertir indirectament amb ETFs. I com es guanya diners a la borsa? Us preguntareu. Un dels sistemes més clàssics és per diferència. És a dir, imagineu-vos que compres 1.000 accions a €1 d'una empresa i aquesta empresa, després d'un temps, valen €2 les accions. Per tant, si tenies 1.000 accions d'1 ara tens 1.000 accions de €2. Per tant, hauries guanyat, la diferència seria 1.000 euros. Però també es poden guanyar diners amb dividends. Hi ha empreses que reparteixen dividends a final d'any. Com elegir les empreses on vols invertir? Primer, haurien de ser empreses que tu entenguis, empreses que tu consumeixis, empreses a les que realment et sentis còmode. I després les analitzaries per saber si en el moment que les vols comprar estan barates o estan cares, per treure-li la major rendibilitat possible en aquestes accions. Per exemple, a mi m'agrada l'esport, per tant utilitzo molt Adidas o utilitzo Puma, que són dues empreses que cotitzen a Alemanya. Jo compro aquestes accions i miro si estan devaluades o no estan devaluades. Si t'interessa i vols aprendre com analitzar empreses, ho seguirem veient en vídeos propers. I recorda, diners amb seny per ser lliure. En el pròxim vídeo t'explicaré més. I a més, prepara't per obrir el teu compte broker.